Com cada any, els citricultors d'Alcanar durant una setmana estan convocats a les ja tradicionals jornades citrícoles. L'objectiu és tractar temàtiques diverses i de plena actualitat que afecten al sector. En l'edició d'enguany, i a continuació de la celebració de les 20è jornades celebrades l'any passat, tot just ahir per la vesprada, es va fer la presentació del llibre La Clementina d'Alcanar a la cuina, elaborat per la Fundació Alícia, on es recull el treball fet per la Fundació en base a les eines de coneixement gastronòmic i es posa en relleu la valorització d'un dels productes més preuats de les nostres terres. Tot just ahir per la vesprada i al Servei Agrari Joan Gil d'Alcanar es va fer la presentació, que va ser multitudinària, dins de les 21è jornades citrícoles que celebra el municipi d'Alcanar, per cert, el més meridional de Catalunya, i on la clementina, sense cap dubte, que és una autèntica eina i a la vegada vitamina que de cara a l'hivern ens pot confortar a tots, tal com es va remarcar en esta presentació, com dic, multitudinària, gairebé a nit, a Alcanar. En primer lloc, vull parlar de Joan Beltran. Avui s'ha sopar, no pot estar aquí, per raons de força major, i bueno, jo, en certa manera, penso que ha participat, ha fet una bona feina, ha fet part del pròleg, ha fet el pròleg del llibre, i per tant jo públicament he de reconèixer el seu treball i el seu suport. També Joaquim Pastor, en aquest cas el tenim aquí, d'una manera molt desinteressada i estant a Roquetes, ha baixat 3 o 4 vegades, interessant-se pel llibre, a veure com ho muntàvem, a veure com ho fem, i també vull d'alguna manera reconèixer-li el seu treball. No? Jo estic molt content que el llibre siga, en aquest cas, una aposta que va dirigida sobretot a la promoció d'un sector socioeconòmic, jo diria que sense conèixer-ho bé, però probablement el sector socioeconòmic més important d'Alcanar. Vincular cultura i economia, entenc que és una qüestió estratègica, una qüestió important. La cultura té predicament, però quan la cultura va més enllà d'aquell element més elitista de continguts molt elaborats i entra, en definitiva, en un àmbit de promoció econòmic, socioeconòmic, com és el cas, crec que es donen la mà, van de bracet, dos elements certament importants i que poden tindre uns efectes benefactors per al territori claus. El llibre viatge i és un element de promoció importantíssim. El llibre, si a més a més està fet, com és està ben fet, com és el cas, perquè el llibre, ja en parlaran sobretot els qui l'han fet, Jaume, suposo que em farà una mica el detall, si a més el llibre és interessant i està ben fet, tanquem el cercle. Per tant, és una aposta reeixida. La Diputació, un dels principals objectius, jo diria que el primer, és treballar per la gent dels nostres pobles i procurar que el desenvolupament se faci des del més gran, que podria ser Tarragona, fins al més petit, que el de les Terres de l'Ebre, és un dels quals jo tinc l'honor de regir, que és Prat de Comte. Per tant, des del més gran fins al més petit, que la gent es pugui quedar al seu poble, pugui viure, pugui treballar. I això és el que nosaltres estem intentant fer des de la Diputació de Tarragona. Mirant el que és la clementina, jo no la conec perquè no soc pagès, jo vaig estudiar farmàcia i sé les propietats farmacològiques que porta la taronja i la clementina. I això, quan he vist primer que res les característiques organolèptiques, que això tot són fàcil de veure, he volgut també mirar que si també contemplava el llibre aquest element d'explicar quines són les propietats farmacològiques que porten. I la veritat és que m'he quedat content a simple vista perquè explica molt i és molt bo que la gent també ho vegi. I és bo que la gent sàpiga que els tres principals components de la clementina és que porta vitamina A i que porta vitamina C i que porta fibra. Està prologat per dos vells coneguts, un Joaquim Pastor, que també és un col·laborador assidu i ha estat any rere any detrás, davant i al costat d'aquestes jornades, i també de Joan Beltran, que han fet un pròleg que és realment preciós, en cites, com la que deia Miquel Àngel, que està molt bé, s'ha de fruita la terra
És una cosa, sí, sí, és una observació que és preciosa i que realment com a Cranerus hem d'estar orgullosos. I bueno, jo per acabar el que vull dir és que en este llibre el que pretenem és, òbviament, augmentar l'ús i la divulgació i la coneixença dels cítrics a la cuina com a producte elaborat, i aquí pues, una mica el que fem és reforçar este vector cultural, este vector més identitari. Tenim que la gastronomia és un patrimoni importantíssim i fonamental per al desenvolupament turístic. El mercat turístic cada vegada el que vol són experiències, no actuacions passives, sinó que busca experiències i que a més se mou en l'àmbit, en l'esfera d'aquelles experiències emocionals, relacionals, etc. I per tant aquí el canal, el que està clar, que tenim una gastronomia de qualitat, tenim una gastronomia també amb molta tradició, i per tant el que pensem és que en aquest llibre pues, peguem i les tres jornades, no? Pues des de la producció fins a la taula, mirem de reforçar una mica aquest segell d'origen del Canà. Agrair-vos molt la vostra assistència, que és una figura important, perquè és bo que vinguin a fer xerrades, que se divulguen coneixements, i va en certa manera sou aquesta corretja de transmissió perquè se pugui implementar i pugui el territori, i en aquest cas la nostra població, en fomentar-ho i tirar-ho. No volem, amb la clementina del Canà, no volem anar a l'engròs. Volem anar a un producte de qualitat, i per fer un producte de qualitat i que la gent el reconegui com a tal, hem de ser una miqueta més cars. Bueno, segurament ho haurem de ser per costos, també. Però vull dir que la gent, hi ha un mercat, hi ha molta gent que mira molt el que menja. Si tu vas al Canà, per això una de les receptes que hi ha en el llibre, ja us avanço, és un cubata de clementines. Hi ha paps. El pap, el que vagi al bar de nit i estigui a les 3 de la matinada, escolta, que es pugui prendre un combinat amb clementina del Canà, i que digui, que pesats que són aquesta gent del Canà, o sigui, prou mandarines, des que he arribat aquí m'esteu donant suc de clementina, clementina, he anat al restaurant, la recepta general amb clementina. Sí, aquest és el sentiment, vale? Que això és el que us fan a Parma i és el que es fan en aquests llocs, no? Per tant, i això és una cosa que si no s'hi suma tota la societat del territori, no passarà. Vale, si només són quatre locos cariocos que van fent promoció, o sigui, no compteu amb l'Ajuntament. L'Ajuntament ha fet el primer impuls, ha fet el que tenia que fer, però ara ha de passar el relleu a la societat, vale? A la gent, als productors, però només als productors. El que diu, jo és que no tinc res a veure amb clementina, ni la cultivo, ni tinc res a veure. És un orgull.